L'Institut Jordi de Sant Jordi és un centre ubicat al barri de Narrovella, de la ciutat de València, on unes 1.000 persones estudien cicles formatius, batxillerat i educació secundària obligatòria. Som un centre públic, un espai educatiu al servei de totes i per a totes les persones. Atenem a la realitat d'un entorn cada vegada més plural i contribuïm a la construcció i transformació de la societat. Els cicles formatius que es poden cursar al nostre centre pertanyen a la família professional de serveis socioculturals i a la comunitat. Les metodologies de treball que emprem són pràctiques e innovadores i desenvolupen diferents tipus d'aprenentatge, per projectes, cooperatiu, per competències, gamificació i aprenentatge-servei, que promou la participació de l'alumnat en la identificació de necessitats a l'entorn i en el compromís per donar-los resposta. El Punt d'Informació Juvenil és un servei públic i gratuït que ofereix informació a tots els joves per tal de facilitar una presa de decisions meditada i orientar i assessorar les seues consultes. L'última campanya que han fet i que forma part de la dinamització del projecte és, per exemple, si vegem este cartell, podem passar moltes vegades per davant del cartell i no ens adonem que així estan els camps de voluntariat a l'estiu, els camps de l'IVAG. Des del Punt d'Informació Juvenil hem entrat a totes les classes de tercer i quart de l'ESO, batxillerat i tots cicles formatius i acompanyant aquest procés individualitzat per a garantir que aquesta informació que sembla que està així es convertisca en un dret real. El programa TSEO consisteix en una mentorització entre iguals. Així, l'alumnat d'integració social recolza emocionalment i acadèmicament a l'alumnat de grau mitjà en risc de fracàs escolar o abandonament. L'objectiu d'aquesta actuació és facilitar a l'alumnat les condicions que li permetran aconseguir l'èxit acadèmic. Les intervencions de TSEO sí que tenien diferents tipus de nivells d'actuació. D'una banda, analitzaven les necessitats. D'altra, una volta identificades aquestes necessitats, ja analitzaríem què fer amb l'alumnat. L'assessorament en tècniques de treball intel·lectual, per exemple, la planificació de l'agenda a nivell escolar. O, potser també, regles mnemotècniques, per a desenvolupar també millores en el propi funcionament del grau mitjà. I tu, t'apuntes? T'esperem!